Avui us vamos a ensenyar la nostra etapa, que és la infància. El meu nom és José Luis. Jo soc Dan. Jo soc Marta. Jo soc Nacho. I l'etapa de l'infància és de 7 a 3 anys. Durant els primers 3 anys són bebès. Quasi tots prenen llet materna durant un temps. Creixen molt aviat i el cos acaba de madurar. També ixen les primers dents. Aprenen a parlar, caminar, expressar sentiments i emocions bàsiques. El fan és dormir, menjar, gatear i tenir les necessitats. Bon dia, som el grup del Pensador Saries i avui us vam a parlar de l'etapa de la infantesa. Jo soc Helena, soc Raquel, soc Adriana, soc Teresa, soc Mireia. La duració de l'etapa infantesa és de 3 o 4 anys fins a los 10 o a los 12 anys. Soc més alt, te creix més el cabell i el cos està més desenvolupat. Sempre acompanyes nous amics, sempre a parlar i a escriure. Pots vestir solament, aprens a menjar i aprens a fer accions. Els sentiments, com és la etapa de l'infantesa, normalment són alegres, divertits, feliços, juganers, nerviosos, amables, etc. Bon dia, som el grup dels informàtics i avui us anem a presentar l'adolescència. La duració de l'adolescència és de 12 anys a 21. Adaptem el cos respecte dels adults. Tenim la veu més forta i greu i ens fem més alts. El cos es fa més gran. El cap, les cames, els braços, la cara i la panxa. Anem a l'institut i aprenem coses noves. Tenim més capacitat per aprendre coses més difícils i per estar més prop de l'edat adulta. I als 20 anys ja podem començar l'edat adulta. Quina és la forma de ser? Eixir molt amb els meus amics i amigues. També hi ha hàbits dolents. Arribes tard a casa i pots tindre mals comportaments amb els pares i hermanos. De vegades t'enganxes al telèfon i no fas cas als teus pares. També pots fer coses que abans en la infantesa no podies fer. Y ahora un petit teatro. Ens anem a fer, Vale. Pero señorito, ¿Tú has fet les deures? no. A fer les deures. No te levantes hasta que no hagas los deures. Vale. Ya está. Anem. Bon dia, som l'equip del Total Pro i avui anem a parlar de l'etapa de l'edat adulta. Jo soc Diego. Jo soc Carlos. Jo soc Iker. Jo soc Rosi. La duració de l'etapa és de 25 fins 65 anys.
Durant aquest temps, el cos ja gairebé no creix i va emmutrint a poc. En aquesta etapa ja són prou madurs por prendre decisions importants com el casament, els fills, el treball, etc. Els adults tenen diferents personalitats i poden ser molt diferents. Per exemple, alegria, nerviosos, seriosos i etc. Bon dia, som els científics Bollos i nostra etapa és la bellesa. Bon dia, el meu nom és Gabriel. El meu nom Carmela, el meu nom Samuel, el meu nom és Mariana. Comprèn des dels 65 anys per d'ara endavant. Tenen els ossos més forts. Són més dèbils, comencen a aparèixer les arrugues al final d'aquesta etapa els éssers humans es moren. El cos i la mala ment comencen a funcionar més malament. Tenen molta experiència i ens poden aportar els seus coneixements.